sembla que insomni... Jo crec que càncer. Addicció. Sí. L'alcohol és molt addictiu. Vòmits i coses així, de la panxa. I que a vegades es comenci a va una mica, i és que al final... No, si vas fent a petites dosis cada cap de setmana i veus que no et passa res, doncs dius, bueno, no és dolent, puc seguir fent-lo. Sí. Aleshores ho seguiràs fent durant el reste de la teva vida. I clar, tu veus, després veus un altre cop i així vas continuant i ets addicte a l'alcohol. Els joves no comencen a deixar l'alcohol tota la setmana i el divendres es posen d'alcohol fins a dalt. Si beus molt, pots agafar com etílics. És com una cosa molt rara, que estàs viu però estàs dormit. I això molta gent l'agafa i tenen que anar a l'hospital, estan allà ingressats. I els han d'atendre metges que també potser haurien d'estar atendre altres malalts que no tenen cap culpa de que el nen aquest s'hagi passat amb l'alcohol. Pues que a la llarga hi hagi més gent alcohòlica. Que, jo què sé, una depressió, que ho passen malament i es foten alcohol i altres coses jo així pensant que ho curaran i tal. Però quan se'ls acabi l'efecte, que aquí ve la ressaca, llavors tornen i això és... no sé... No poden refer la seva vida. Bastant fotut. Ajuntament de Sant Cugat.